Hola, bon dia. Moltes gràcies a totes les persones que heu vingut avui aquí i moltes gràcies a les companyes del CIRT i de l'Ajuntament de Granollers per convidar-nos avui a compartir la nostra experiència amb vosaltres. Doncs, bueno, com ha explicat la companya, jo em dic Núria García, vinc en representació de Valentes i Acompanyades, que és una entitat que treballa principalment a Girona i a la província de Girona, però també a tota Catalunya, amb un tipus de violència masclista molt concret, que és el tema dels matrimonis forçats. Com explico, els matrimonis forçats és una violència contra la dona, una greu manifestació de violència contra la dona, perdoneu, contra la seva economia, contra la seva autonomia, la seva integritat física, sexual, emocional i, en definitiva, contra el seu projecte de vida com a persona lliure. A nosaltres, sempre que fem una presentació, ens agrada començar amb aquesta frase de Nawal el-Saadawi, una escriptora egípcia que va morir fa poc, que diu el següent. Perdoneu, és que estic aquí. Que diu el següent. La libertad tiene un precio que toda mujer que se enfrenta a la agresión de la sociedad ha de pagar con su tranquilidad, su paz e incluso su salud. En cualquier caso, no más elevado que el que paga la que elige vivir sometida, pues ella también empeña en ello su salud, su felicidad, su personalidad y su futuro. Por tanto, ¿por qué no pagar mejor el precio de la libertad que el de la esclavitud? Bueno, os explicaré una miqueta com està formada la nostra entitat. Valentes, diu. Ai, gràcies. Perfecte. Valentes és una associació que està formada, com totes les associacions, per una junta directiva, una presidenta, una secretària, un tresorer i dos vocals, un grup de voluntaris, entre les quals destaquem sempre les referents, perquè són dones que en el seu moment van passar per l'experiència d'un matrimoni forçat o van patir l'amenaça de passar per un matrimoni forçat. I en aquell moment, sense ajut, perquè en aquells anys no hi havia encara cap entitat que treballés concretament amb el tema del matrimoni, van aconseguir superar-la i realitzar o reconstruir el seu projecte de vida havent superat aquest tipus de violència. I ara, participant amb nosaltres com a voluntàries, acompanyant a les joves que avui en dia atenem a dintre de l'associació. El seu rol és principalment acompanyar-les a nivell emocional, doncs elles entenen millor que ningú quina és aquesta experiència vivida en carn pròpia, i també ens ajuden molt a nosaltres, a l'equip tècnic, a entendre com funcionen les diferents cultures, els diferents orígens, quines són les diferents casuístiques, ritus, etc., de les diferents procedències, i també moltes vegades amb un tema de la llengua, perquè de vegades també, com sabeu, és una barrera important. I per acabar, l'equip tècnic de Valentes, que està formada per quatre tècniques, la nostra coordinadora psicòloga, Ariadna Vilà, que avui no ha pogut venir, i després, doncs, bueno, tres tècniques més, una integradora social, una educadora social, que sóc jo, i Hulut, que és la nostra companya, que també és referent perquè ella és d'origen marroquí, en aquest cas. Vale. Què són els matrimonis forçats? Doncs, bueno, el matrimoni forçat és la unió entre dues persones en la qual, com a mínim, una d'elles no ha atorgat el seu ple i lliure consentiment, sinó que ha estat pressionada físicament, sexualment, emocionalment o psicològicament per la seva família i el seu entorn de referència per acceptar aquesta unió. També parlem de matrimoni forçat quan aquesta persona, diguem que ha acceptat lliurement aquest matrimoni, però no en pot sortir en el moment que decideixi, és a dir, quan també hi ha un tema de divorci que no se li permet. I per suposat parlem sempre de matrimoni forçat o prematur o infantil quan un o els dos contraents són menors d'edat. Moltes vegades ens pregunten en les presentacions quina és la diferència entre un matrimoni concertat i un matrimoni forçat. Doncs bé, el matrimoni concertat vindria a ser aquell matrimoni que entenen les persones de certes procedències que la família o la comunitat d'origen, normalment és la família extensa i especialment paterna, qui decideix amb qui haig de passar la resta de la meva vida. No? Ho accepten com una cosa natural, com que els pares o la família saben millor que ningú o tenen millor criteri que ningú per decidir doncs, qui ha de ser aquesta persona i ho accepten com algo natural. En l'altre extrem tindríem el matrimoni forçat. Però, com sempre, en temes de consentiment, la línia és molt fina. No sabem en quin moment deixa de ser, o és difícil saber en quin moment deixa de ser un matrimoni concertat per ser un matrimoni forçat. Per exemple, si hem tingut poc temps per decidir. Per exemple, si hem rebut pressions emocionals, psicològiques, etc.
per suposat si hi ha enganys, amenaces, o hi ha l'extrem que seria molt fàcil d'identificar, no? Quan hi ha doncs, qualsevol tipus de violència física, sexual, etc. Per exemple, ens hem trobat amb casos en què una noia li han dit bueno, anem al país d'origen a la boda d'un cosí, i quan han anat allà s'han trobat amb que era el seu casament i no el del seu cosí. Per tant, aquí tindríem un clar d'engany. Bueno, aquí tenim algunes dades sobre els matrimonis forçats a nivell internacional. L'Organització Mundial de la Salut parlava de que es produeixen aproximadament 39.000 matrimonis infantils cada dia a nivell mundial. De que entre el 2011 o el 2020, que són les últimes dades que tenim disponibles, s'hauran casat 140 milions de nenes, que actualment més de 750 milions de dones han contret matrimoni abans de complir els 18 anys i que d'aquests 150, més de 250 milions ho han fet abans dels 15 anys d'edat. També tenim les dades de Force Marriage Unit, que és una unitat policial que treballa al Regne Unit, en què cada any intervenen en una mitjana de 1.200 casos anuals només en el seu territori. Bueno, aquí us posem també algunes, bueno, aquests enllaços de Girls Not Brides, que és una unió d'associacions internacional que treballa per l'eliminació del matrimoni infantil i forçat, i també de Force Marriage Unit, per si us interessa consultar les seves dades, que ja a més estan molt bé. En quant al marc legal, per aquí intentaré passar una miqueta ràpid, però bueno, sí que és important dir que a nivell internacional s'ha inclòs el matrimoni forçat dintre de l'agenda 2030 dels objectius de desenvolupament sostenible, dintre de l'objectiu número 5, que és el tema de la igualtat de gènere, com tenim aquí. En la fita 5.3, concretament, parla de l'eliminació del matrimoni infantil forçat i altres pràctiques nocives. Que a nivell de la Unió Europea tenim el conveni d'Estambul, que seria el conveni marc en tema de la lluita contra totes les violències masclistes i que també reconeix el matrimoni forçat. I a nivell de l'Estat espanyol, bueno, sí que la llei de violència de gènere no contempla encara aquest tipus de pràctiques dintre de la llei com a violència masclista pròpiament, però sí que hi ha hagut canvis en el Codi Penal que han inclòs aquesta pràctica com a pràctica punible. I per acabar, aquí a nivell de Catalunya, sí que la llei de violència masclista reconeix el matrimoni forçat com a una violència masclista i així com a més assenyalat diré que bueno, a partir de l'any passat, suposo que ho sabeu, es va aprovar a nivell de la Generalitat de Catalunya el protocol contra els matrimonis forçats, el qual doncs, bueno, ens dona un marc legal que permet començar ja a treballar més seriament amb això. Bueno, passo a explicar-vos una miqueta les característiques de l'entorn on es produeix el matrimoni forçat. Sempre expliquem que són comunitats molt tancades, això vol dir que, bueno, que viuen bastant entre elles i s'organitzen bastant socialment dins de les mateixes comunitats. També el tema de la necessitat econòmica extrema sempre és un factor a tenir en compte. Molts dels matrimonis es produeixen també per temes econòmics, no només per un tema de pagament de dots, etc., sinó que també per conservar el patrimoni familiar, no? Que moltes vegades els matrimonis forçats es produeixen entre membres de la mateixa família, precisament per això, no? Per preservar també el tema del patrimoni cultural. És important comentar que el matrimoni forçat és una pràctica cultural, és a dir, no... A nosaltres ens agrada sempre deixar molt clar que no està vinculat a cap zona en concret o a cap religió en concret, sinó que són pràctiques culturals patriarcals arraigades en certes ètnies. Vindríem a comparar una miqueta en aquest sentit amb la mutilació genital. Bueno, és un tema ètnic, de tradició, i que no té res a veure exactament amb cap religió ni amb cap cultura en concret. També una altra de les característiques, doncs, evidentment, són els processos migratoris. Ens hem donat compte amb l'experiència de Valentes de que moltes vegades el matrimoni és una manera d'ajudar a famílies o amistats o entorns de les persones, no?, amb el tema migratori. En les dues direccions, eh? Tant amb homes aquí com amb dones allà, com a la inversa. Sobretot en aquells casos en què la persona que està aquí té la documentació bueno, en regla o fins i tot encara més si han obtingut la nacionalitat, perquè això dona doncs, un, diguem, pujar el caché, per dir-ho d'alguna manera. Evidentment, també és superimportant tenir en compte aquelles famílies on trobem antecedents de matrimonis forçats. Com diem, és una pràctica molt arrelada i que s'hereta. Per tant, si tenim una noia entre la seva germana gran ha estat casada a la força, molt probablement ella també ho serà. Bé,
Com diem, és una pràctica que hi ha famílies que practiquen, hi ha famílies que no. Aquelles famílies que tenen dinàmiques de violència física, psicològica, sexual, poden tenir més números de portar a terme aquestes pràctiques. I també el que trobem és que normalment l'entorn que du a terme aquests matrimonis forçats exerceix sobre les noies una sèrie de controls i de límits molt estrictes, sobretot a partir de que comença l'adolescència de la noia, doncs és el moment on ella canvia per ser nena a dona i on ha de començar a entrar dintre d'uns paràmetres de comportament acceptables per una dona de la seva procedència. Entre les raons que causen el matrimoni forçat, alguna ja l'hem comentat, el tema econòmic, de manteniment del patrimoni, etc., però sobretot en destaquem algunes, com per exemple l'honor familiar. L'honor familiar és un tema de molta importància per a les famílies d'aquesta procedència i aquest recau sobre la virginitat de les nenes. És a dir, per això aquesta, diguem, obsessió amb el control, amb els límits, amb el comportament, perquè ella ha de poder arribar a ser una dona casable i això passa, evidentment, per la virginitat de la noia. És a dir, l'objectiu d'aquest control és preservar aquesta virginitat i aquesta puresa a ulls de la comunitat. Com hem comentat, la perpetuació de les tradicions culturals, les creences i les pràctiques patriarcals, la fugida de la família, el reforç dels vincles familiars, com hem comentat també, no? Aquests casaments entre famílies llunyanes. Una altra raó, que nosaltres no ens hi trobem tant, perquè pels que sabem es dona més a Llatinoamèrica, és la fugida de la família. Què vol dir això? Doncs que moltes vegades aquestes joves es troben amb dinàmiques familiars violentes i de pobresa extrema i pensen que contraent un matrimoni aconseguiran millorar doncs, aquesta situació. Moltes vegades això, evidentment, no és així, no? És una mica, potser fins i tot pitjor, però bueno, sí que és una raó que les nenes molt joves no? donen en aquests contextos per contraure matrimoni tan aviat. I per últim, el tràfic d'éssers humans. Nosaltres, en la nostra experiència com a valentes, la majoria dels casos que atenem és un tema de creences patriarcals i que es donen dins de la família. No? Però sí que hem trobat casos, i hi ha entitats especialistes en temes de tràfic d'éssers humans, que incorporen el matrimoni forçat com una de les raons pel tràfic de persones. I nosaltres és cert que algun cas n'hem trobat, però no és representatiu de la nostra feina. En quant a les conseqüències del matrimoni forçat, o de dir que no en aquest matrimoni, trobem evidentment conseqüències en la salut a tots els nivells, física, emocional, psicològica, sexual, etc. Moltes vegades l'abandonament de l'itinerari formatiu i professional, quan es considera que aquestes noies, que el futur d'aquestes noies és estar casades, ser mares i tenir cura de la família, doncs es considera que no cal que continuïn estudiant i, per tant, moltes vegades representa aquest trencament amb l'itinerari formatiu. Penseu també que són noies molt i molt joves. Ens hi trobem, nosaltres atenem major d'edat, això us ho explicaré després, però la majoria tenen entre 18 i 23 o 24 anys. Per tant, estan en ple desenvolupament en aquest sentit de la seva, bueno, del seu futur professional. No? Un cop diuen que no, una de les conseqüències és haver de redefinir la seva pròpia identitat. Perquè dir que no amb un matrimoni forçat no és tan fàcil, representen la majoria de les ocasions el trencament amb la seva família d'origen i amb la seva comunitat, de vegades de manera irreversible. No sempre, afortunadament, hi ha vegades que amb els anys sí que es poden restablir aquests vincles, però hi ha vegades que no. Per tant, es troben en una situació molt dura i més sent tan i tan joves. No? També, evidentment, la pèrdua d'habitatge i d'altres recursos, per una mica pel mateix. Són noies que viuen amb la família i que de cop i volta, després d'això, han de sortir del nucli familiar i es troben doncs, sense recursos de cap tipus, moltes vegades, per poder fer front a aquesta situació. També, moltes vegades, la pèrdua de documentació és un tema molt important per nosaltres. També és una mesura de pressió sobre les dones, de dir, bueno, si et separes de mi perdràs la documentació o et denunciaré i com que no tens papers doncs et deportaran, tot aquest tipus d'amenaces que fan doncs, que elles visquin sota aquesta por o sota aquesta realitat, perquè de vegades és veritat, si el marit és el reagrupant i se separen, és cert que moltes vegades poden perdre aquesta documentació. I sempre expliquem que el matrimoni forçat és la porta d'entrada a molts altres tipus de violència masclista, ja sigui la violència sexual, física, que es dona dins del matrimoni. És a dir, és
El matrimoni forçat és un punt d'inflexió, però hi ha violència masclista des d'abans, amb aquest control i submissió per part de la família i la comunitat, en el mateix moment del matrimoni, quan s'obliga a casar amb una noia contra la seva voluntat, i després pensem que moltes vegades la consumació del matrimoni es produeix la primera nit amb un home que no coneix de res, i això evidentment doncs, és un abús sexual, no? I de manera reiterada moltes vegades. En quant al procés de recuperació, des de Valentes i Acompanyades, moltes vegades sempre procurem atenció psicosocial i atenció psicològica en aquelles noies que ho necessiten i en el moment en què ho necessiten. Això és molt important perquè sempre es pensa no, en atenció psicològica. Sí, l'atenció psicològica és important, però una persona ha d'estar preparada per rebre'l i, a més, quan no tenim cobertes les necessitats més bàsiques com alimentació, habitatge, etc., no podem pretendre que aquesta persona sigui capaç d'afrontar un procés de recuperació psicològica. No? La creació de nous plans de futur, incloem també, evidentment, el tema de la represa dels estudis, que per nosaltres és un dels factors de protecció més importants, ja que això els permetrà en un futur doncs, poder ser autònomes a nivell econòmic i vital. L'accés a ajudes econòmiques i d'habitatge, com diem, teixir noves relacions socials i també doncs, tramitar la documentació en els casos en què en sigui possible, perquè hi ha vegades en què si no hi ha denúncia, en fi, no hi ha un cert recorregut, és molt i molt complicat poder facilitar aquest tipus de documentació. També, com comentàvem abans, la reconstrucció dels vincles afectius en cas que sigui possible. Nosaltres sempre, les noies tenen una necessitat molt i molt gran de reprendre els vincles, especialment amb les mares, vale? Però bueno, moltes vegades això doncs, és un procés llarg i nosaltres intentem donar suport en tot allò que podem. En quant als factors de risc i de protecció, doncs tenim en primer lloc l'escassa xarxa de suport social fora de la seva comunitat d'origen, violència familiar i negligència, antecedents de matrimoni forçat, com hem comentat, pressions familiars i exigències de comportament, aquest control excessiu que comentem que exerceixen les famílies moltes vegades i aquesta manca de llibertat, que pot arribar a extrems molt, molt, molt extrems, com per exemple fins i tot el segrest domiciliari, i també una situació administrativa irregular, com hem comentat, i problemes de salut mental o alguns temes de discapacitat, també. Sempre que siguin petits, si són molt, molt grans o molt evidents, la cosa canvia, però si percebeixen algun tipus de petit problema a nivell de, físic o psicològic o tal, intentaran casar-la fins i tot abans, com per... És una manera de protegir-les, en el fons, a la visió de les famílies, és a dir, poso la meva filla aquí perquè la tindré protegida, no? I cuidada si nosaltres no hi som. I en quant als factors de protecció, doncs una mica al contrari, no? Suport per algun membre de la família o dels progenitors, això també ens hi trobem. Com passa moltes vegades amb la mutilació genital també, els pares mateixos no volen dur a terme aquesta pràctica, però moltes vegades cedeixen per la pressió de la comunitat, que és molt i molt forta sobre la família. També té conseqüències molt negatives per la família i especialment per la mare si la noia decideix no tirar endavant amb aquest matrimoni. També, evidentment, el coneixement dels recursos socials i associatius, l'assertivitat i la capacitat de fer front, no? De dir que no en aquesta proposta de matrimoni, la voluntat de seguir estudiant. Nosaltres hem aconseguit posposar, diguem, propostes de matrimoni per un tema d'estudis i la resposta immediata davant del risc. Passaré una miqueta per sobre d'això, les tres línies de treball de l'entitat, la detecció, la intervenció i la sensibilització, però aniré directament al tema de la intervenció. Nosaltres treballem, diguem el secret del nostre treball és el treball en xarxa amb altres entitats i agents del territori. Com he explicat, som un equip tècnic molt petitó, només de 4 persones, per tant, si no fos per la comunicació i contacte constant i estret amb tots aquests agents que tenim aquí, seria impossible aconseguir processos d'èxit per a aquestes noies, ja que hem de reconstruir tots els àmbits de la seva vida. Aquí a la prevenció tenim alguns projectes en temes d'institut, sensibilització, etc. I la intervenció sempre distingim entre quan és una noia major o menor d'edat. Quan és menor d'edat no podem fer gaire cosa, tots sabeu com funciona el sistema, és protecció de la infància, fiscalia
i Direcció General de Protecció a la Infància i l'Adolescència, i nosaltres el que fem aquí és simplement assessorar o intentar endarrerir el màxim possible que aquesta nena hagi de sortir del nucli familiar sempre que això sigui possible. I en el tema de les majors d'edat, que és on nosaltres sí que intervenim plenament, el que es fa en primer lloc és una entrevista d'acollida, on, bueno, on s'identifiquen les necessitats que tingui aquest cas en concret, perquè cada cas és diferent, i a partir d'aquí passem a l'atenció integral, que com us he comentat doncs són aquests 8 àmbits de la vida d'una persona, no? L'àrea jurídica administrativa, social i relacional, salut, laboral, formativa, psicològica, habitatge i econòmica, en treball estret i en xarxa amb tots aquests altres agents del territori. I, bueno, i el que fem és un pla de treball individual on la jove, amb la seva tècnica referent, s'estableixen uns objectius a curt, mig i llarg termini en cadascun d'aquests àmbits. I treballem doncs, el temps que necessiti, són processos llargs, normalment una noia pot estar amb nosaltres entre 2 i 4 anys, doncs, bueno, reconstruint tot aquest projecte de vida. També comptem amb 2 pisos que ens va cedir el Departament d'Habitatge de la Generalitat, doncs per poder cobrir o ajudar en aquestes noies en els casos més extrems en què no tenen ninguna alternativa d'habitatge viable. Aquí us ensenyo, bueno, una mica per sobre també l'iceberg, no?, del matrimoni forçat, on és més a nivell psicològic, no?, totes les conseqüències psicològiques que aquest procés pot deixar en aquestes noies, que al principi el que es veu més, no?, doncs, bueno, les agressions, el consum del matrimoni, etc., però que hi ha moltes i moltes conseqüències com les conductes de risc, condicions posttraumàtiques, baixa autoestima, sentiments de soledat i de culpa, entre molts d'altres, com a conseqüència d'aquest procés de violència extrema viscuda. Fins aquí la meva presentació. Moltes gràcies.